A finals de l'estiu, la Torre del Baró, una casa construïda el 1904 pel baró de Sivatte, podrà ser visitada. I és que tot just comença la rehabilitació de les seves dues plantes baixes, on s'hi ubicarà el punt d'informació del Parc de Collserola i una exposició sobre la història d'aquest edifici catalogat. A més, els treballs contemplen fer accessibles aquestes dues plantes i la terrassa Mirador. També s'acondicionarà el Parc del Passeig del Mirador de les Aigües. De fet, en un futur, la Torre del Baró formarà part de la Ronda Verda de Barcelona. Tot això forma part, a més, d'una macroactuació de tot el camí del Parc de les Aigües, que tot això encaixarà, serà un passeig, formarà part d'un gran passeig, em sembla que tindrà 60 quilòmetres, i aquest passeig, un dels punts claus, serà el Castell de Torre Baró. L'any passat ja es van recuperar els merlets d'obra de fàbrica del coronament de la torre, que necessitaven ser reforçats. Les obres d'aquest any, que duraran uns 4 mesos, compten amb un pressupost de 542.000 euros, incloent la il·luminació específica exterior, que ressaltarà la façana i serà dinàmica durant la nit.